Aquest diumenge, amb motiu del 591è aniversari de la mort del comte Jaume d'Urgell, s'ha fet davant del monument la tradicional ofrena floral per part de diverses entitats, associacions i institucions. Després de les ofrenes i dels parlaments per part de la paera en cap, Lorena González, i del president del Consell Comarcal de la Noguera, Miquel Plensa, l'acte organitzat pel casal Pere III ha finalitzat amb el cant dels segadors, que en aquesta ocasió ha estat interpretat per la cobla Vents de Riella. Seguidament, a la plaça de Sant Domènec s'ha fet el lliurament dels Premis Comte Jaume d'Urgell a Tacho Benet i a Obra Cultural Balear. Aquests premis s'havien d'entregar durant la celebració de la tercera nit de la cultura el passat mes d'abril, però per motius d'agenda els premiats no hi van poder ser. Els Premis Comte Jaume d'Urgell reconeixen la trajectòria de persones i entitats dels Països Catalans, que en aquesta edició s'han otorgat en categoria col·lectiva, ex aequo, a Plataforma per la Llengua, per la promoció de la llengua catalana com a eina de cohesió social, i també a Obra Cultural Balear, per la promoció de la llengua i la cultura pròpies. En categoria individual, el premi ha estat per Josep Maria Benet i Ferran, periodista i empresari de mitjans de comunicació, més conegut com a Tacho Benet, per exercir un actiu mecenatge amb adquisicions d'obres com Presos polítics en l'Espanya contemporània, de Santiago Sierra, obra censurada a la Fira Arco. Seguidament a l'entrega de premis, el col·lectiu sardanista de Balaguer ha organitzat una ballada de sardanes urgellenca amb la cobla Vents de Riella. La cobla ha ofert un programa monogràfic amb obres relacionades amb viles i llocs d'arreu de les Terres d'Urgell, especialment aquelles que havien estat del comtat d'Urgell. Així ho ha explicat el president del col·lectiu sardanista de Balaguer, Jaume Barbà, que ha parlat d'una nova ballada monogràfica d'obres de gent jove, seguint la línia de les darreres ballades organitzades des de l'associació. I el que han fet a l'edició d'enguany és buscar obres noves, obres que s'han estrenat fa poc, perquè s'està estrenant moltíssim a les Terres urgellenques i per tant han fet una ballada monogràfica amb sardanes locals, sardanes de la comarca i sardanes sobretot de gent jove que han escrit recentment i la veritat és que ha anat molt bé. Sí, nosaltres pensem que les sardanes han de tindre valor, hem d'explicar que una sardana és diferent de les altres, que hi ha diferents autors, que hi ha diferents estils i que per tant no podem fer una ballada de sardanes genèrica sense explicar què programarem. I per tant ens agrada fer vindre compositors, ens agrada fer ballades monogràfiques, ballades temàtiques, amb autors concrets i per tant és una de les línies que estem treballant per posar en valor el programa i també per educar la gent sardanista que sàpiguin que les sardanes, cada sardana són diferents de les altres. Entre les peces que s'han pogut escoltar a la ballada hi havia La iaia Assumpción, de Pere Baiges i Jean Castells, o El Ferràs, El Ferràs amb F de fil, Fruita, de Marc Magrí. Precisament aquests dos compositors, Jean Castells i Marc Magrí, han assistit a aquesta ballada.